Hola, nens i nenes de segon, com esteu? Us he portat un altre cop a la meva terrassa perquè hi ha novetats. I és que hi ha una planta que ha florit. I és aquesta d'aquí. Què vol dir que ha florit? Vol dir que li han sortit flors. Doncs les flors que li han sortit són roses, perquè és un roser i els rosers tenen roses, com les que regalem a Sant Jordi. Però no són roses normals. Les roses normals són d'aquesta mida, són una miqueta més grans, i aquestes veureu que són roses petitetes. I aquestes roses petitetes en surten molt poques, molt poques, potser en surten unes 10 o 12 cada any, no en surten més, i floreixen, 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 i quan estan ben obertes, quan ja estan obertes, es fan malbé i es sequen. Llavors, durant l'any només tenim potser una setmana i mitja de roses, no en tenim més, per això quan les tenim les hem de disfrutar. Ara us les ensenyaré, que són aquestes d'aquí, aquestes petitones de color vermell. I sabeu què ens ha passat també? L'altre dia mirava el roser de prop i vaig veure unes oruguetes, i vaig pensar, ai, mira, que mones aquestes oruguetes, tan petites i tan maques. Però vaig començar a mirar tot arreu del roser i estava ple d'orugues. I sabeu què fan aquestes orugues? No sé si piquen, normalment les orugues piquen, aquestes no sé si piquen perquè no les he tocat, però el que estan fent és menjar-se totes les fulles del roser i l'està matant. Llavors el que hem fet és treure-les totes i ara en principi no en queda més. Ara quan us a l'apropi mirarem si en queden, però espero que no, perquè és que si no es fa malbé el roser i això no pot ser perquè és xulíssim. I al costat del roser, que ara us ho ensenyaré també de prop, n'hi ha un altre, però aquest roser és tan petit que encara no surten roses. Van sortir només al principi quan el vam plantar, però ja no han sortit més. Ara veureu, vale? Ja us informaré si surt alguna més o no. Mireu. Aquest és el roser. Veieu que xulo? Mireu les tiges. Les tiges estan plenes de punxes que si les toques fort, punxen de veritat, eh? I mireu que xulo que és. Aquí n'hi ha una, aquí n'hi ha una altra petiteta, aquí en surt una altra. Aquí a baix aquestes ja s'estan començant a assecar. Veieu que es comencen a assecar? Aquesta també ja està molt oberta i s'assecarà d'aquí molt poquet. I aquest és el roser del costat, que de moment no han crescut més roses, només al principi quan el vam plantar. Ah, mireu les fulles, veieu que les fulles... Ostres, mireu l'orugueta. Veieu l'oruga aquí? Aquestes són les orugues que s'estan menjant el roser. Estem fent el possible per salvar-lo. Mireu les fulles que estan totes mossegades. I aquí hi ha una altra oruga, a veure si la veieu. Mireu. Jo, doncs ara les agafaré i les mataré. Veieu les fulles que estan totes mossegades? Clar, això farà que el roser no estigui gens bé, que potser es mori tot. Però bueno, a veure si el podem salvar, perquè d'aquí darrere encara les fulles estan superverdes. I mireu, ara, com que us he ensenyat aquest roser tan xuli, doncs us proposo un repte, com cada setmana que us envio informació de plantes, doncs us proposo un repte, i és fer una rosa que ara us ensenyaré a fer. Faré un vídeo per ensenyar-vos-la a fer. I quan aquest vídeo hagi acabat, vull que m'envieu fotos de com han quedat les vostres roses i, si no, doncs, bueno, si no la sabeu fer perquè és una manualitat, però jo vull que ho intenteu, eh? Doncs em podem enviar una foto, un vídeo fent la rosa o, si no, algun dibuix xulo de roses o flors. D'acord? A veure si us agrada la manualitat de les roses. Fins aviat! Adéu, adéu, petons! Doncs, com us he dit abans, anem a fer una rosa. Mireu, els materials que necessitem... Bueno, una rosa o una flor, eh? Els materials que necessitem són un tovalló, d'acord? Que pot ser del color que vulgueu. I si no voleu que sigui blanc, li podeu fer dibuixos. Li podeu fer o ratlletes vermelles o els dibuixos que vulgueu. El podeu decorar com vulgueu, però l'heu de decorar abans de fer la rosa, d'acord? L'hauríeu de decorar en aquest moment. Unes estisores, un palet de menjar japonès, però no és essencial, només si voleu. I després, aquestes gometes que són molt petites per fer trenes, però que si no les teniu, doncs també us servirà un cordill o una brida o un tros de fil, d'acord? Doncs comencem. Mireu, hem d'agafar el tovalló, d'acord? I obrir-lo.
Llavors, per la part que està tancada, el retallem per tota aquesta part. I jo ja l'he retallat per anar una miqueta més ràpid. Veieu, està obert pels dos costats. Val? I quan ja el tinguem retallat, l'hem de doblegar com si fos un acordió. Mireu, fem un doblec per aquest costat i el girem i en fem un altre. I així tota l'estona fins que el tenim tot doblegat. Ja veureu, eh? No és gaire difícil, jo crec que us en sortireu molt bé. No cal que siguin perfectes, els plecs. Si algun queda més gran que un altre o queda una miqueta torçat, no passa res, ara veureu per què. I quan ja el tenim tot doblegat, veieu, aquest queda més petit, però cap problema. Quan ja el tenim tot doblegat, agafem la nostra goma o el cordill o el que tingueu que pugui fer la mateixa funció i el posem al mig del tovalló. D'acord? I un cop el tinguem al mig del tovalló, obrim que quedi un cercle. Veieu? Que quedi així. I quan ja el tenim obert, ben obert, ui, no passa res si no s'aguanta, si queda una miqueta obert d'aquí no passa res. Llavors el que hem de fer és separar totes les capes del tovalló. Les baixem així, d'un costat i de l'altre, dels dos costats. A veure, és que aquí en principi hi ha més capetes, però ara estan ben enganxades. A veure aquí, mira, aquí sí que baixen més. I quan les tingueu ben baixades totes, que ja ho he fet per no perdre el temps ara, us quedarà aquesta flor tan xuli. I mireu, si la podeu fer sense pal, veieu? Si la feu sense pal, està perfecta. Però si li voleu posar un pal perquè sigui això la flor i això la tija, doncs per darrere aixequeu una miqueta la goma i li poseu el palet. I voilà, aquí teniu la flor. Espero que us agradi.